Hola, bon dia. Avui hem de començar este temps de notícies fent-nos ressò d'un nou atemptat d'ETA. Este matí, la banda terrorista posava fi a la vida d'un funcionari de presons a Vitòria. Máximo Casado Carrera es dirigia al seu lloc de treball, la presó de Nancares de Oca, quan una bomba adossada als baixos del seu cotxe, aparcat en un garatge particular, ha esclatat. Casado ha mort a l'acte. A la capital alavesa tenim en directe el nostre company Xavier Borràs. Bon dia, Xavier. Ens centrem ja en l'actualitat més pròxima. Els efectes de la pluja ja han començat a fer-se sentir a la Comunitat Valenciana. En alguns punts, com ara Rafael Guaraf, han caigut fins a 141 litres. Com els comentàvem, a Múrcia l'aigua també ha causat la tragèdia. L'aigua ha arrossegat un cotxe en què viatjava una família d'equatorians. Ha sigut en una rambla a la pedania de Ramonete, a Llorca. Ha causat la mort de la dona de 27 anys i el fill de 2 ha desaparegut.